Fa anys, molts anys, en l'època de la peseta i en un país molt llunyà, existia un xicotet regne que tenia com a capital Llaurí i com a monarca un home, perquè les dones encara no podien regnar, en espera de modificar la Constitució. A l'altra punta del món vivia un iogui dedicat a la meditació transcendental. El seu entorn era un lloc anomenat el Bosquil, zona pantanosa i deshabitada a vora mar, i que anys més tard veuria dissenyar el Manhattan de la Ribera. Ja sabem que el món és un mocador i les notícies no corren, si no volen. Així és que el rei se n'assabentà de l'existència del iogui, i no a la inversa, i va enviar uns quants emissaris perquè, de forma agradable, el feren vindre al seu palau i li oferiren un lloc de funcionari amb unes vacances de mestre, un sou de notari i la vida d'un canonge. Tan bon punt arribar a aquest regne tan llunyà, el majordom reial li va dir: «Home piadós i reflexiu, el rei vol que prengues aquesta canya de bambú i et dediques a recórrer tot el món mundial amb ella. Viatjaràs sense descans de ciutat en ciutat, de poble en poble, de llogaret en llogaret. Quan trobaràs una persona que consideres la més ximple del planeta, hauràs d'entregar-li aquesta canya». Així ho ha dit el rei Llauriner. Jo no conec més rei que el meu jo interior. No obstant, és tanta l'amabilitat i les gangues que m'ha proposat el teu monarca que faré tot el possible per a comprar-ho'l. Em posaré immediatament en camí. I així ho va fer. El iogui agafà la canya que li van donar i viatjà sense descans. Va recórrer molts llocs: generalitats, conselleries, sindicats, associacions esportives i culturals, bandes de música, escoles, instituts, falles, clubs, locals de moros i cristians, i res de res. En uns llocs era molt fàcil trobar tontos i en altres era prou complicat, però no va aconseguir descobrir-ne a cap que poguera destacar com a number one, malgrat que alguns candidats ho intentaven i molt. Varen transcorrer setmanes, mesos i anys, però no va poder concloure res sobre el tema. I decebut, tornà a palau, perquè va tindre notícies que el rei havia emmalaltit de gravetat. Com a bon assalariat, anà immediatament a la cambra reial. Els metges li explicaren al iogui que el rei estava a les portes de la mort i s'esperava un ràpid desenllaç, així que el deixaren aproximar-se al llit. Amb veu trencada, però audible, el monarca li va confessar: «Ai, iogui, ai, iogui, ai, iogui del Bosquil, que desafortunat que sóc! Tota la vida acumulant riqueses i ara no sé què puc fer per endur-me-les». I el iogui li va tornar la canya de bambú i li digué: «Es pot ser monarca, enginyer, metgessa, consellera o president, però no serveix de res si la teua actitud és la d'un captaire. Sols allò que vas acumulant a poc dintre de tu mateix és allò que realment el pertany. La història ens ensenya que els anys i els períodes electorals passen molt de pressa i no hi ha cap tresor més que l'amor i l'estima cap als altres».